Hola i benvinguts una vegada més al vostre programa de muntanyes, Muntanyes de Vida. Avui farem una petita ascensió, aprofitant que el dia és clar i brillant. He pensat que la Tica i jo, i vosaltres, des de casa vostra, podíem ascendir junts al pic de Cataperdís, a la parròquia d'Ordino. Per fer-ho, podeu pujar amb un vehicle fins a l'entrada del túnel del Port de Rat, el túnel inacabat que havia d'unir la parròquia d'Ordino amb França, i des d'allí agafant una pista d'esquí que trobareu a la dreta, anar pujant tranquil·lament i seguint les marques que ens portaran en aquest cim de més de 2.800 metres d'altitud, però que des d'aquest punt és fàcilment assequible per excursionistes, caminadors i caminantes de tots els nivells. I avui parlarem de flora, fauna i patates. Em direu, com poden anar juntes aquestes coses? Doncs precisament d'això en parlarem. És el que intentarem explicar. Com la fauna, la flora i la pagesia i la ramaderia a les zones de muntanya han d'anar sempre molt lligades. Em seguiu? Anem, Tica! Per pujar al pic de Cataperdís hem triat el camí fàcil, no ens volem complicar la vida. Però hi ha una altra ascensió, que és per la dreta del túnel del Coll de Rat, pujar al Coll de Rat mateix i agafar aquesta carena tan serrada, tan dentada. Impressionant espectacle el del Cataperdís. Tota la cresta que va cap al nord-oest és espectacular, és molt trencada, plena de petites agulles, de torres de pedra, que se'n diuen soldats, i és l'altre itinerari ascensió, una mica més esportiva, una mica més llarga en aquest cas, que el camí que hem triat nosaltres, que és el fàcil. Per fer-la, heu d'anar per la dreta del túnel, pujar un camí que ja ben marcat, i anar carenant, serra serrant, fins a dalt al pic. I dalt del pic trobareu unes vistes espectaculars, d'Andorra, de França i fins i tot de la Pica d'Estats. Les muntanyes del món són la llar de moltes coses salvatges. Però i les nostres muntanyes, Andorra i els Pirineus? Quines coses salvatges conviuen amb nosaltres? Encara que sigui difícil de veure-les, hi ha moltes espècies animals salvatges que viuen al nostre voltant. I de les plantes ni en parlem, que són una munió. I totes elles, d'una o altra forma, tenen relació amb el treball dels homes al tros, a l'hort.
Aquests animals no són salvatges. Ho havien estat en els temps primitius. Ara són animals domesticats, que es coneix com animals de renda, que donen alguna cosa, donen un rendiment. Però també formen part del nostre paisatge, també formen part de les nostres muntanyes, i la seva tasca en aquests hàbitats és molt important. Com podeu veure, mengen herba d'un costat i la treuen per l'altre en forma de matèria orgànica, l'adob natural. Trobar-se a Andorra al vell mig del Pirineu vol dir que, per allò de l'ordre natural de les coses, ens toca compartir l'espai muntanyenc amb aproximadament 1.750 espècies salvatges, entre plantes i animals. Això és una dada molt important que podem estar ben orgullosos i la podem fer servir en la nostra targeta de visita com a país, en les nostres relacions exteriors. Cada vegada es fa més això. I és que els temps estan canviant. Aviat començarem a comptar els nostres pins també, per saber si són capaços per ells sols d'absorbir tot el gas contaminant que emeten els nostres vehicles, i si no, haurem de parlar amb els nostres veïns i començar-los a pagar per fer servir els seus pins perquè absorbeixin el nostre CO2. I si no, temps al temps. No patigueu, perquè em veieu respirar així. Ja sabeu que no estic mai en bona forma i que davant de la muntanya ningú està mai en plena forma. L'únic que aquest és l'únic tros una mica fumut, que es puja de forma bruta i a més a més per uns pedregals que fan que el caminar sigui difícil, malgrat que el camí està ben marcat. No hauríeu de tenir cap problema si porteu unes bones sabates. Però bé, tornant al que parlàvem, de flora, fauna i patates. Abans hem dit la xifra de quantitat d'espècies salvatges que tenim a Andorra. Concretament són 1.753. I aquesta xifra és molt important de conèixer-la. I la coneixem gràcies als treballs que al llarg del temps han desenvolupat els diversos científics del país o d'arreu que ens han vingut a donar un cop de mà. Treballs que encara continuen i que s'estan desenvolupant en àmbits molt concrets i que ens donen una informació preciosa, que no té preu. Per què? Doncs perquè amb aquesta informació podem prendre decisions assenyades a l'hora d'efectuar qualsevol acció de desenvolupament econòmic. D'aquesta forma, sabem a on anem i sabem el que ens carreguem. I ara, després d'aquesta paradeta i de tornar a agafar el meu alè, seguirem aquest camí cap al nostre destí, al pic de Cataperdís, a la parròquia d'Ordino, a la zona d'Arcalís, un pic que fa frontera amb França. És aquest d'aquí.
Tornant a la nostra biodiversitat, reduïda a la xifra 1753, els estudis científics ens indiquen que d'animals salvatges només en tenim 389 espècies. I no, no està inclosa aquesta persona amb la que estàs pensant. Aquests animalons salvatges estan dividits en 31 espècies de mamífers, entre grans i petits. Un mamífer gran, l'isard, rei d'aquestes muntanyes. Un de petit, el cap mesquer, que només surt de nit. També tenim 147 classes diferents d'ocells, en un combinat fantàstic d'àliga daurada, tuc, estoret, on la llargada de més d'un metre d'un bonic i fantàstic trencalós combina perfectament amb els petits 10 centímetres de llargada que fa una de les mallerengues, la més petita. Això és pura vida. I aquests, els ocells, són els animals més fàcils de contemplar, perquè com que ells volen i nosaltres no, no es podem enxampar. Fet el tros més comut i ara només ens queda l'última rampa per arribar al pic de Quedapertís. Però aquí vull fer una paradeta per contemplar com les altres muntanyes s'emmirallen els bonics llacs de l'Angonella. L'aigua és imprescindible per la vida d'una espècie animal. Els amfibis són aquells que viuen entre l'aigua i la terra. D'amfibis, a Andorra en tenim 7 espècies. Entre ells, l'única granota que tenim, que és la granota roja, i el tritó pirinenc. De rèptils, que els agraden molt les tarteres i les pedres calentes, en tenim 7. A mi el que més m'agrada és el lluert, una mena de llangardaix gros. D'eufidis, les imprescindibles serps, només en tenim 8. I d'aquestes 8, ja sé que alguns fan, ai, una serp, d'aquestes 8, només l'escurçó pirinenc comporta una mica de perill. Però només us mossegarà, només us picarà, us atacarà, si se sent amenaçat. No hi ha cap serp que la seva afició sigui veure't, perseguir-te i picar-te. Recordeu això, perquè hi ha gent que les mata sistemàticament. I les serps també són imprescindibles en la vida natural. Ja us ho dic, en tenim només 8 a Andorra. 7, encara que us mosseguin, no us passarà res, i si espanteu un escurçó pirinenc i us mossega, tampoc us morireu. Avui en dia no hi ha perill de mort d'una picada d'escurçó. Thank you.
Un cop has arribat aquí, cims, pics, que veies sovint tan llunyans, els veus a tocar de la mà al teu abast. Això et fa sentir gran, però també la immensitat del paisatge a mi em fa sentir petit, petit, petit. I una cosa, una mica més tècnica. Vigileu amb les pedres. N'hi ha que estan sueltes, es poden causar un disgust. A vosaltres, però sobretot, si ve algú a darrere vostre. Et voilà. El Quip. Ja estem al pic de Cataperdís. Que cada any és més gran per la fita que els muntanyencs que el coronen van ampliant i augmentant. Oh. Mireu, encara que sigui un cim petit, que no ho és, que és de més de 2.800, però que l'ascensió sigui fàcil, perquè arriba una carretera ben a prop, i que amb una horeta, si esteu una mica de forma, la podeu assolir aquesta cima fàcilment, encara que no costi gaire. La visió que tens aquí dalt, lo prop que et sents del cel, lo lluny que et sents dels mal de cas terrenals, fa que paga la pena pujar fins aquí dalt. De veritat, no ho dubteu. Si teniu una estoneta, feu el Cataperdís. Ho sentireu? Muntanyencs experts i millors éssers humans. És evident que les muntanyes, a part de biodiversitat, el que fan és inspirar l'esperit de la gent, dels éssers humans, dels homes i les dones que les solquen, que les van a visitar. Per exemple, els estanys de l'Angonella són els primers d'Andorra que va veure el poeta mossèn Cito Verdaguer, que en un dels seus viatges pel Pirineu va entrar per un d'aquests colls fins a arribar a Llors. El que passa que amb ell pobret, aquell dia el va agafar un mal dia de tronada i es va haver d'aixoplugar amb una petita borda que era una mica més a baix. També és evident que la inspiració artística arriba a les ànimes de les persones que estan aquí dalt. La prova, hi ha gent que no fa fites, fa veritables escultures. Però ara, després de veure volar pel meu voltant una pitabola en aquestes altituds de més de 2.800 i diversos insectes, el que em crida l'atenció és saber quina planta és la que viu més amunt del pic? I segurament serà aquestes taques grogues que hi ha aquí. Són els líquens. Deixeu que em tregui la motxilla i us explico per què l'estic buscant. Si buscava quina era la planta que vivia més amunt d'aquest pic, el pic de Cataperdís, a la parròquia d'Ordino, i he trobat que era el líquen, és perquè encara no hem parlat de l'altra part de la vida salvatge de les nostres muntanyes, que és la flora. Nosaltres tenim, com a tot arreu, dos tipus de flora, la vascular i la liquènica. La vascular és la flora normal, les plantes, i d'aquestes en tenim unes 1.150 espècies, aproximadament. Són les plantes de flor, tots els vegetals. Però les liquèniques, els líquens, en tenim més de 200, uns 216 tipus diferents de líquens. I encara que siguin minúsculs, la seva tasca és molt important. És importantíssima, perquè ells, amb la seva acció química, van desmicolant, poquet a poquet, molt poquet a poquet, evidentment,
totes les roques i les tarteres on els agrada fixar-se i on els agrada viure. I per què és important? Doncs perquè avui dia molts de nosaltres vivim de lo terreno que han anat fabricant totes les coses salvatges que hi ha a les nostres muntanyes, líquens inclosos. Això no ho hem d'oblidar. Vivim del que la natura i les coses salvatges que l'engloben ens han regalat. Hi ha algú als llacs que m'està cridant, no t'oblides de nosaltres. Dins de la nostra biodiversitat també tenim peixos. El més conegut de tots, el més apreciat pels gourmets, és la truita fario, reina dels nostres rius, rierols i llacs de muntanya. I tampoc hem d'oblidar els mol·luscs, amb el cargol. Qui no li agrada un bon plat de cargols? I a més, la miriada d'insectes que fan que tot això funcioni. I és que gràcies a totes aquestes coses salvatges i també a l'esforç de segles i segles dels nostres pagesos i ramaders d'anar construint feixes i feixes a lo terreno, hem anat vivint. I hem anat vivint dins de les dificultats que comporta la vida a la muntanya, però també d'una forma digna i segurament feliç. Si més no, en alguns aspectes, més feliços que no pas som ara. I és això el que vull transmetre avui. És això que deia el principi, que tots els animals i les plantes i els éssers humans a les zones de muntanya ens hem vist obligats a conviure i a estar units els uns als altres en els diferents aspectes de la nostra vida i del nostre desenvolupament. Cada vegada que un pagès, una pagesa, una mestressa abandona a l'hort de casa seva, aquelles cols que estaven allí verdes, mantingudes tot l'hivern per poder fer un bon trinxat de patata i col, també eren aprofitades per llebres, conills, per animals salvatges que sempre anaven, com les perdius, a darrere dels camps de cereal. Quan s'havien sembrat i s'havien recol·lectat, sempre quedaven coses d'aquestes. Per això deia al principi, i insisteixo, que cada vegada que un pagès i un ramader plega, amb ells se'n fa, desapareix un munt de fauna, un munt de flora, un munt de biodiversitat. I amb això que es redueix la valua dels nostres territoris. La nostra targeta de visita ja no hi podem posar tantes espècies com nosaltres tenim. La xifra d'avui, 1753. I fins aquí el Muntanyes de Vida. Espero que us hagi agradat i us emplaço a la propera sortida. Adeu.
respostes als perquès. Sota 11 satèl·lites variats.